Aquest és el vídeo de presentació del grup de danses Tribal Coloma. Jo sóc la Fàtima i sóc en aquests moments la presidenta. Soc el Pep Garrido, membre de Tribal Coloma i un dels fundadors d'aquesta entitat. Aquest vídeo és per donar-nos a conèixer més, pels que encara no ens coneixeu, perquè vingueu amb nosaltres a gaudir de les danses que fem i que normalment les fem al CTPC. Per parlar una mica dels orígens de Tribal Coloma, s'haurien de remuntar als anys 90, que un dia, en una festa major de la Mercè, un grup de gent, amics, gent que es coneixien d'aquí, de Santa Coloma, vam coincidir en unes danses, uns balls col·lectius. Ens ho vam passar a pipa, ens ho vam passar molt bé, ballant balls que no eren balls de parella, però diferents de lo que era el ball de saló, que era el que en aquell moment estava començant una mica a ballar. Convidar a tothom que vulgui passar una molt bona estona i fer, és que a més fem exercici i passar una bona estona en companyia i disfrutar de tota la gent, tant de nens com de gent gran. O sigui, són balls que poden ballar tothom. El diumenge de cada mes ens trobàvem i feien aquest tipus de ball. Un dia, un amic meu, el Manolo, estava estudiant acordeó i diu: escolta, Pep, per què no portes la guitarra i fem música en directe per no fer sempre la dependència del casset? I llavors vam començar així, amb música en directe, alternant música directa i casset. I després vam anar ampliant, amb col·laboradors també amb els grallers, que també vam fer una formació per fer ball. I d'aquesta manera nosaltres també, a part del Manolo i jo, vam ampliar i va donar peu a néixer el grup de Poca Solfa. Triem les danses d'arreu del món perquè tenim tota una sèrie de danses que són israelís, italianes, franceses, angleses, o sigui, tenim tota una sèrie catalanes, del País Basc, de tot arreu. Així vam estar funcionant d'una manera, diguéssim, no organitzada, sempre a títol personal, de la gent que ens coneixíem, que eren amics, i al final va arribar un moment que, com que això era bastant estable, vam considerar que era millor que hagués la creació d'una entitat en defensa de la cultura, que en definitiva és el que estàvem fent. La cultura, en aquest cas, les relacions humanes, a través de la música i del ball. La dansa és l'expressió i la manifestació més completa que l'home i la dona poden fer amb el seu cos. Triball, perquè era el tercer diumenge, per fer ball, i fèiem a Santa Coloma. D'aquí el nom.